el celler és familiar, el va fundar l'avi amb el pare, des de casa veig les vinyes, i quan dinem a vegades es converteixen en reunions de feina improvisades. A sopar! A sopar! Visc pràcticament a la feina, llavors està tot absolutament entrelligat. Aquest és el paisatge preferit de l'Anna, l'indret on els Pirineus s'aboquen al mar. M'agrada molt aquest lloc perquè trobo que el Cap Nurfeu és... que és aquell cap que hi ha allà, és un lloc com molt majestuós, no? I que explica molt bé com els Pirineus moren al mar. Abans separava mar de muntanya. Per mi, el nexe d'unió, no?, com si s'hagués cosit, van ser les vinyes. La Marta és qui m'ha fet redescobrir la geologia del Cap de Creus. L'havia començat a aprendre amb els professors de Ciències Naturals de tercer de BUC, que van ser qui em van ajudar a decidir fer-me biòloga. Són els esquissos del Cap de Creus. De fet, estem en el lloc que diuen que aquí o comença o acaba el Pirineu, segons com es vulgui mirar. Però m'havies dit que era superantic, no? Sí, de fet, són les roques més antigues que podem tocar o trepitjar caminant per Catalunya. El que tenim és una radiografia de com era la Terra fa 300 milions d'anys, entre 10 i 14 quilòmetres de profunditat i a 600 graus de temperatura. Les pegmatites serien granítiques? Serien equivalents als sols que tenim a Mas Marès? Quan aquestes roques es van formar, eren magmes que es van refredant a l'interior de la Terra. I això és una mica semblant al que passa al Mas Marès. Sabem ja que els sols provenen de roques granítiques, solen donar-nos més elegància. Els que provenen de zones d'esquistos solen donar-nos més potència, com les vinyes que hi ha a Rabós. Ara veiem aquestes formes d'erosió tan peculiars. No són res més que el fruit de l'erosió que està tenint ara. Ens recorden animals o ens recorden a formes estranyes. Això Dalí ho sabia prou bé. De fet, ell deia que el lloc més bonic de la Mediterrània estava aquí. S'impregnava d'aquestes llums, d'aquests colors, d'aquestes roques, i després les transformava en els seus quadres. Conèixer la Marta per mi ha sigut fantàstic, no? Perquè he pogut conèixer les arrels profundes del lloc on venim, o més ben dit, on van les arrels de les vinyes que tenim. L'Anna produeix els clàssics vins del terrer de l'Empordà i gestiona terra amb projectes que depenen del temps, però a 30 anys vista. Aquí els sòls són molt pobres. Llavors, amb l'erosió, quan plou, marxarien, i el que fan les parets de pedra seca és sostenir el sòl perquè no se'n vagi amb l'erosió. I així es podem cultivar en llocs que d'altra manera seria impossible. En altres zones, com la Toscana o la Xampanya, veiem les vinyes enfilar-se, però allà el règim de pluges no té res a veure amb el que tenim aquí. I al final de tot, com el vols rematar? Més en l'aire o ben bé que arribi fins a terra? No, què et sembla, Culi? En Martí i en Culi han fet més de 3 quilòmetres i mig de paret de pedra seca, que és una feinada. I la veritat és que és espectacular perquè no han caigut mai. Només un cop que van ploure 100 litres en un dia i va caure només el tros que havien fet el dia abans. I sembla que aguanten millor que les que tenen ciment per darrere, perquè la terra mateixa fa que es puguin drenar i que aguanti millor el sol. Tenim moltes parcel·les i subparcel·les. El que fem és intentar treballar cadascuna d'aquestes vinyes de la forma que creiem més adient pel vi que volem fer. Què tal? Com ho veus? Llavors, en aquesta època de l'any el que mirem és si el que pensàvem que seria durant aquest any és o no és, i si som a temps o no d'acabar de pujar la qualitat. Vale, aquell tros d'allà, el del camí del dolmen d'allà darrere. Sí. Allò, a nivell de fulla, estem parlant d'una BC. C. I de raïm? De raïm és A. De raïm és A, guai. Sí. Pràcticament totes les zones a nivell de raïm és A. Hi ha alguna clapa que sí que hi ha una mica de secada. Val, doncs anem cap allà, aviam si veiem aquell altre tros. Val, llavors ens tindríem en aquí, tota aquesta zona d'aquí, que pràcticament s'ha de mirar cep a cep.
Sí. Bueno, jo aquí li faria manicura i després intentem que els trossos aquests més vigorosos, no?, també d'anar-los a deixant impecables. La sensibilitat que l'Anna té per la terra, dona feminista i mare de família, és gairebé llegendària a l'Alt Empordà. I és el celler Espelt on l'Anna empresària i el seu equip elaboren vins ecològics amb passió i en harmonia amb el que ella creu. Tenim un client d'exportació que ens ha demanat un vi i ara el que estem fent és tastar tota una sèrie de vins que fa dies que tenim embotellats per veure quins són els seus perfils aromàtics i en boca. Això ja ho anem tastant periòdicament per veure quin és el més adient per enviar-li. Suau, sedós, volum... Això podria ser ben bé, eh? Aquest encaixa. En el cas d'avui el que busquem és identificar les aromes, els gustos, és a dir, quins són els trets més importants que el diferenciarien d'altres vins, més que no pas fer una explicació literària. Surt una mica de la línia, ja. Aquí ja massa vi. El que volem és simplement una nota que per nosaltres ens hi aclarim fàcilment per saber si és el que estem buscant o no en aquest cas. Puc balsar amics. Això també funcionaria bé. Això també funcionaria molt bé. Jo crec que l'últim funcionaria millor que l'anterior. L'últim? Jo crec que és el... Que és la clau. És la clau. Ei, àvia, caram, quines flors. Porta-te'ls a casa, aquestes. No tens I tu no les vols? No, pots amb un tastet o... Ai, jo sí. Amb un gotet, amb un gos. Jo cada dia em pujim, cada dia me'n porto. Nena, gràcies, guapa. Me'n recordaré de tu. Ei, bon dia. Hola, bon dia. Què tal? Què tal, pare? Aquesta és la finca de Mas Marés i és una mica la joia de la corona. Des d'aquí es veuen els aiguamolls de l'Empordà, no? Seria un parc natural. Les Illes Medes, un altre parc natural. Estem en un altre parc natural, que és el Cap de Creus. I, bueno, de fet, el que va tenir la idea de fer aquesta finca va ser el pare. I vam dir, necessitem una finca que sigui ja més... per fer uns vins de més qualitat. Quantes hectàrees suma? Hi deu haver-hi unes 25, més o menys, de vinya plantades en aquí. I en fareu més, d'hectàrees? No, només no, fins no, aquí. No, ja n'hi ha prou. Ja Avui, l'Anna puja a Sant Pere de Rodes amb una idea al cap. Conèixer millor l'elaboració de vins a l'època medieval, ja que vol reintroduir el cultiu de ceps antics. Venim a veure l'Òscar, un agrònom que treballa en el Parc Natural del Cap de Creus i que ha estat l'incitador de que féssim l'associació Ceps de Cap de Creus, que som tots els viticultors que treballem en viticultura ecològica i que, a més, tenim sensibilitat per tot l'ecosistema del parc. Aquí estarem bé, no? Estarem millor que dintre. Nen, quina enveja d'oficina, no? L'únic inconvenient que tenim, que el solucionarem, és que plantarem varietats de vinya sí? que no estan autoritzades per la DO. Bueno, però ho podem posar com a experimental. Correcte. Llavors, com som, de fet, són varietats que no estan autoritzades a cap denominació d'origen perquè són antigues i no existeixen enlloc, no? I quantes plantes es posaran de cada? Ah, les que vulguem. Home, és que si no en posem 10, no... Vale, per poder fer després proves amb el, és que si amb el rim i tot això, no? Que puguem elaborar una miqueta de vi. Estem aquí ara treballant un projecte de biodiversitat cultivada, per exemple, però en tenim d'altres, tant d'enoturisme com de coneixement profund del lloc on estem. La Sònia és la que gestiona aquí Sant Pere de Rodes. Ella acaba de fer un llibre on s'expliquen tots els impostos que es pagaven cap aquí al monestir i estic intrigada per saber el paper que ha tingut la vinya al llarg de la història en el nostre territori. I aquest fet de que els pagesos paguessin per tenir vinyes ens confirma que hi havia vinyes. Vinya. Els raïms es pagava entre una novena part de la collita o una onzena part de la collita, però en el cas del moscat els hi fan com una desgravació fiscal. Ah, sí? O sigui,
per part del monestir fa com un incentiu als pagesos perquè cultivin el moscat. Si durant segles i segles hi ha hagut vinya aquí, vol dir que és un cultiu que s'hi fa bé. Saber que només ets un esglaonet més de tots els viticultors que hi ha hagut en aquesta zona, per una banda et fa sentir molt petit i per altra banda et fa sentir com una part d'alguna cosa, no sé si important, però si més no, allarguen el temps. Tu creus que seria possible aquí tenir-hi alguna bota de vi? Si féssim, per exemple, només criança, que és com molt senzill, podria ser fantàstic. En el celler del monestir hi havia vins de molts orígens de dintre el Cap de Creus. Doncs potser portar vi de les diferents finques que fem vi actualment al Cap de Creus i després barrejar-lo, aviam si en surt un vi espiritual. Trobem un os, trobem una pedra, trobem un tros de ceràmica, trobem un dolmen, i entre la mil milionèsima part del que hi havia intentem recrear la vida dels que vivien per aquí doncs, fa 5.000 anys. Aquest menhir era terra, i aquí a l'Empordà, quan aixequem un menhir, en diguem erecció d'un menhir. Molt empordanès. Tot lliga, més o menys. I bueno, aquest era terra i el vam eleccionar amb 400 persones i no va costar gens. Uns aguantaven el tinglado aquí, els altres es tiraven allà i van ser 3 o 4 segons meravellosos que vam veure la pedra quan feia així, xup. Es necessiten tres coses que hi sigui. Que el que ho vegi digui això és un monument megalític i que ho dugui a conèixer, perquè si s'ho queda aquest, la cosa no avança. El va trobar el pare, no?, quan estaven sí. Netejant el terreny per plantar la vinya. Perquè el maquinista, em penso, ja tenia intenció d'enterrar-lo. Sí. Ah, aquesta pedra, ja l'enterraré, no pateixis. No, atura't. L'Anna empresària, a més de potenciar la viticultura ecològica amb l'ajuda de tota la família, conserva i posa en valor dòlmens i menhirs que s'aixequen enmig dels ceps del Cap de Creus. Bueno, el Bulli està just aquí sota, Dalí, Ferran Adrià, al Cap de Creus. Hi ha molta gent amb creativitat i em costa de creure que sigui casualitat. I crec que la tramuntana o la llum de després de la tramuntana, no sé ben bé què és, es veu tota la badia. De fet, l'altre dia vaig aprendre que té les proporcions àurees, és a dir, que no és només que m'agradi a mi, sinó que és bella matemàticament. Llavors és un lloc especial. Com que estem en viticultura ecològica, s'ha de ser molt preventiu. Llavors, en aquest cas, les condicions són de molta calor i estic observant si les fulles tapen el raïm i fan que es creï un microclima humit, o bé si hi ha algunes fulles que simplement li fan ombra com de parasol. Quan els raïms canvien de color, ara són verds, i d'aquí uns dies passaran a ser negres, els que són de color negre, o a ser blancs els que són de color blanc, i és el moment òptim per tirar raïms a terra si fos necessari. Com ha anat això? Ja heu acabat? Sí, bueno, ja quasi. Això que ha fet avui la Lola, que en Pitruc se l'ha emportada, quan jo tenia la seva edat se m'enduia a mi, bueno, i fins força més gran, i ha estat una manera de descobrir el territori. Ei, Pitruc! Què tal? Com va? No hi has estat mai aquí dalt, no? No. El buit, no has dit? Sí. Enxufo la màquina. Bueno, però és un forat i prou, o ja... Bueno, és una bauma. Aquest país està ple de dòlmens i menhirs, i és fàcil per a veure i endevinar de que aquí podia viure gent. Ja? Va. Per més que gratem, no pot sortir res. Fer unes excavacions aquí és impossible perquè és net. Aquí s'han de fer actes de fe, que amb història no pot ser actes de fe, s'han de demostrar. Hi ha gent inquieta i que passa per aquí sota i és capaç d'entendre que és un abric, no? Llavors, si a sobre és el teu oncle, doncs ho vius de més a prop, òbviament. Fareu fotos, si us plau. Sí, en tenim fetes. Vale, perfecte. És un contenedor que va cap a Japó i fem fotos per ensenyar que d'aquí ha sortit bé.
Avui es tracta de fer el control de maduresa de totes aquestes carinyenes molt, molt velles. El lloc on estan plantades, l'edat, la varietat, tot és ideal, profundament empordanesa. Quan ja estan tan a la vora, sempre els avenim a tastar in situ amb l'Ester per decidir la data de collita, perquè el més important és que sigui molt bo, i això, el millor laboratori, és la nostra pròpia boca. Les pells ja es desprenen, però no tenyeixen gaire. El que fa que el vi negre sigui negre i que tingui molta qualitat és a la pell, no? Totes les aromes, tots els polifenols són a les pells. Si no estan molt apinyats, tindrem maduresa al voltant de tota la baia, per tant, els raïms seran millors i, per tant, el vi també serà millor. Quan s'acaba l'estiu, tothom s'activa per obtenir un bon vi pel qual han treballat tot l'any. Hi ha una part més de boca, de gust, no? D'intuïció també, i una altra part més analítica. I el que hem fet ha estat aixafar els raïms, que seria un procés similar al que faríem quan fem vi. Aquest most, li mirem els sucres i llavors mirem l'acidesa total, el pH, comptem 100 baies i mirem el que pesen i així podem anar a veure l'evolució, si s'han anat fent grosses o petites, si s'hidraten, si es deshidraten. Llavors, amb aquests indicadors més el tast, prenem les decisions amb l'Ester. Sí, això potser a finals de setmana i després anar cap allà. Llavors ens hauríem de tastar, bueno, més carinyena, si podem anar aquesta tarda, no? Si no encertes el dia a collir, la resta és difícil fer-la bé. Anem aprenent una mica més cada any. Aviam si quan siguem velletes serem sàvies i tot. O... Doncs sóc a Clàssia de Can i és la meva vàlvula d'escapament. Aquesta era la teoria, però la realitat és que és com una mena de radiografia, perquè quan cantes et despulles totalment. Només de cant, que sempre m'havia agradat molt i era una espineta que tenia clavada, sinó que estic descobrint moltes més coses aquí amb la Clàudia. Són quatre parets, estan tancades, i normalment tot el que passa aquí queda entre nosaltres, no? No. Quan ve... Pots deixar anar, pots cantar, però si surt un gall, surt un gall. Per mi és un moment d'estar amb mi mateixa i d'aprendre una cosa nova. Sols una flor sobre de sobte i canta. El primer dia de barema sempre és un moment molt especial. Sobretot el moment abans de que arribi tothom, el moment que estàs sola. És com... torna a començar... Són éssers vius amb tot el que això comporta, no? Creixen, depenent de com estan les plantes, depenent del clima, depenent de... Hi ha moltíssims factors que no depenen de tu i t'has d'adaptar. Òbviament, tota la feina que no hagis fet abans no canviarà, collir tres dies abans o després, però si els raïms estan bé, sí que farà una gran diferència al moment de la collita. Què, ha valgut la pena l'esforç extra o no, Carlos? Sí. Sí? Quin bon gènere, no? Aquest sí, eh? És el que havia de ser, eh? T'ajudo? No, deixa anar. Durant tot l'any estàs fent moltes coses a la vegada i per baremes són baremes, punt. És un moment molt intens, però per l'altra banda és una de les èpoques més reflexives. Totes aquestes parcel·les tan bones les collim per separat, cada parcel·la quan toca.
aquella d'allà també la collirem a finals d'aquesta setmana. Vinga, va. Això el que estem fent és de reparo, però hem decidit que no volem trepitjar-ho, així que tindrem baies senceres a dins del dipòsit. De rapar és separar les baies, els grans de raïm, de la rapa, per això es diu de rapar, de rapar. I la rapa és el que us queda als dits el dia de Cap d'Any. Li dona una mica de gust, però si ho tastem, és molt herbaci, un pèl àcid, i sobretot els tanins són força aspres. I la idea és de que tinguin el màxim del caràcter de lloc d'on prové. El que intentem és que els raïms no estiguin trepitjats, que només estiguin derrapats, i perquè això funcioni millor, com menys màquines passin, doncs menys es trenca. Llavors, sortint de la derrapadora, ho fem manualment. No sé si l'esforç ho compensa, però la idea és que sí. Això ho fem per les parcel·les més petites i amb dipòsits petits, tot en petit, per la gamma més alta. Això d'aquí va començar a fermentar fa uns dies i està en un procés més avançat. Val? També es tracta d'una parcel·la en què fem una petita elaboració i llavors veieu aquí que les baies ja han anat esclatant per si mateixes i que està sec i la textura és molt diferent. Això és perquè ja ha començat a fermentar bona part dels sucres, el que feia que fos tan enganxifós. Ara ja no és enganxifós perquè els sucres s'han convertit en alcohol i CO2 i aquest CO2 empeny les baies cap amunt i ens queda el que en diem el barret. I un cop al dia el que hem de fer és enfonsar el barret perquè el que volem és que maceri, que s'humitegi tot el barret. En aquest tan petit ho podem fer amb les mans, en els més grans hem de fer-ho amb una manguera. Veieu que té un color molt més intens, és perquè les pells ja han cedit cap al suc una bona part del seu color, de les aromes. Tot el que fa que un vi negre sigui negre és a les pells. Ara el que estem fent és catar totes les botes per tal de decidir quines són les botes de les que traurem una mica d'airam per la propera embotellada. Que és molt més confitat, hi ha el nas aquest de... A més, el color fins que és una mica més pujat. Sempre cada bota té les seves característiques i també si el ritme de vi que entra i que surt és l'adient. De fet, és el vi més antic que fem en el celler, és el que fem exactament com el feia l'avi i era el vi de benvinguda tradicionalment a l'Empordà. Llavors, és un vi que ens agrada molt conservar-lo tal i com era. És un vi de solera, vull dir que constantment es va com rejuvenint, es va agafar la mare, la criança, i es va ficant un vi de, diguem, que ha estat uns anys, 16 anys en bota, entra una part, traiem una part, i es va com estirant, de tal manera que no es perdi mai aquest record de l'avi o aquesta manera de treballar de l'avi. És com allargar la vida del vi. Aquesta me l'empasso. És espectacular. És supercomplex en boca. Perquè la boca aquesta és una passada. La verema és el final de tot i el principi de tot. És una de les coses xules d'aquesta feina, que hi ha cicles que repeteixen, noves oportunitats, és un moment ple de decisions, de riscos a vegades, i a la vegada, doncs, de molta alegria. Per començar, sóc una dona, llavors els vius ritmes que tenim tots, els de dia-nit, els de les estacions de l'any,
els 28 dies, no?, de les llunes, els mesos, els tenim tots. Llavors, aprendre a connectar més amb aquesta part, no?, a despertar-se sense despertador. La connexió jo crec que ha vingut per dues bandes. Per una banda, el contacte amb la terra, i per l'altra banda, tenir filles. És un moment on, sense gaire esforç, connectes. Mama, vull mirar la llet. Si estiguéssim més connectats amb els bioritmes, seríem tots una mica més feliços. El món on vivim no ens ho permet gaire, tampoc, però com més ho fas, millor, no?